Benvinguts de nou al Comunicatur.info, un debat turístic que s'adreça als professionals de la indústria turística. Avui ens acompanya Ramon Bagó. Ell ha dedicat una gran part de la seva vida professional al turisme. Coneix a la perfecció aquesta indústria complexa, fràgil i també molt important per Catalunya. El nostre convidat va néixer a Calella l'any 1934, ciutat de la que va ser alcalde durant 12 anys, però aquest de fet no seria l'únic càrrec en l'administració pública que va ocupar al llarg de la seva vida. Va ser director general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, diputat de la Diputació de Barcelona, vicepresident del Consell Comarcal del Maresme i membre de ple de la Cambra de Comerç de Barcelona com a president de la Delegació del Maresme. També durant 19 anys ha sigut el president del Saló Internacional del Turisme a Catalunya. Bagó és medalla de plata del mèrit turístic del govern espanyol, medalla d'honor de turisme de Catalunya, Creu de Sant Jordi, medalla del treball del president Macià i com a president del grup CERS, Premi Príncipe Felipe de l'excel·lència turística. El govern del Brasil l'any 2007 el va anomenar ciutadà potiguar. Avui Ramon Bagó està amb nosaltres per parlar-nos del grup CERS, el primer grup turístic de Catalunya. Ell n'és el president i en part també el responsable del creixement d'una petita cooperativa que va començar ara fa 35 anys amb un grup d'amics. Senyor Bagó, moltes gràcies per venir al nostre debat, un debat dedicat al turisme. Gràcies a vosaltres. Deixi'm que li presenti els col·laboradors que avui intervindran en el nostre programa. Jordi Blanc, director de Meta 8 i professor del CET. Jordi, benvingut. Què tal? M'he deixat de dir potser que més de 20 anys dedicat a la promoció turística a l'administració també. Sí, però... També ens acompanya l'Enric Domingo, ell és director de Comunicatur.info. Enric, benvingut una vegada més al nostre programa. Ben trobat. Moltes gràcies i senyor Bagó, potser hi ha una pregunta clau que inevitablement ha de ser la primera i és com es fa que una petita cooperativa d'un grup d'amics que no sé en aquell moment quines pretensions pensaven que podien tenir en la indústria turística, es converteixin en el primer grup de turisme? De veritat que no ho sé, però sí que sé algunes coses que han sigut importants. Jo crec que el més important ha sigut ser capaç d'ajuntar voluntats. El més difícil en aquest món és entendre que un sol no pot fer res i ser capaç d'entusiasmar els altres amb un projecte engrescador. Això ha sigut perquè nosaltres vam néixer d'una crisi que amb tota seguretat no pensàvem que aquell naixement ens portés allà on estem ara, però s'ha anat succeint una sèrie de circumstàncies. És veritat que també vam aprofitar uns anys en què el turisme al nostre país era molt generós en els que ens hi dedicàvem, però sobretot ha sigut que hem tingut l'habilitat de trobar gent que creies en el projecte, que s'hi entregués, que tingués sentiment de pertinença, perquè si no, això no es pot fer una persona sola. Això és el resultat del treball de molta gent durant molt de temps, no? Per mi ha sigut aquest l'èxit, perquè si no, no s'explica. Jo de vegades ho penso, i penso com és possible que aquells 12 gent amb més il·lusió i entusiasme que preparació a l'any 75 vam començar amb 750.000 pessetes, que són uns 5.000 euros d'ara, amb un organisme, amb una entitat que hem creat que té més de 77 milions de capital, que mou quasi bé 3.000 persones i que d'alguna manera té 1.500 socis. Això és impensable i que a més ens hem convertit, i no ho dic jo, sinó ho han dit d'altra gent, en el primer grup turístic de Catalunya. Perquè, això s'ha de dir, som l'únic grup que dona serveis integrals al turisme de Catalunya. Vostès, i estaria bé potser parlar de la diversificació de les empreses del grup, vostès han aconseguit una mica com tancar el cercle, no? Tenen empreses que fan distribució d'alimentació, tenen hotels, tenen agències de viatges, és a dir, tot el que podríem dir és necessari en el sector turístic, vostès han anat d'alguna manera creant totes aquestes estructures per al propi benefici de les pròpies empreses del grup, però també, evidentment, per donar servei a altres empreses. Jo diria que sí. Aquest és un dels elements que ens pot diferenciar, si ens vol estudiar una mica a fons. En el nostre país tenim empreses potentes amb establiments hotelers, empreses potentes amb agències de viatge, però nosaltres no ens vam dedicar a un sector determinat. Nosaltres vam muntar una empresa per donar solució a tots els problemes que tenia l'industrial turístic,
que després ho hem anat ampliant en altres sectors, però principalment turístic, no? I vam dir, què necessita un industrial turístic? Home, necessita que se li muntar una empresa que sigui capaç de dibuixar i de fer un establiment creus en mà. Necessitem que li portem clients, que tinguem una agència de viatges. Necessitem que, si vol, li gestionem l'hotel, que li portem menjar, que li portem tot allò que necessita pel seu funcionament. O sigui que no pivotem sobre un producte, sinó pivotem sobre la necessitat d'un industrial. Hi ha una cosa curiosa, que per tancar aquest segle hi va haver un moment que estàvem a punt de comprar un banc. Sí, això no ho sap massa gent, però va ser un episodi molt maco. Es deia el Banco Industrial del Tajo. I estàvem a punt de comprar-lo, a punt. Però jo em vaig espantar, perquè jo vinc de la banca, jo havia sigut director del Banc Hispanoamericà i després havia sigut corresponsal del Bilbao i coneixia molta gent, i quan estava a punt de fer la compra vaig anar a veure tots els meus amics del món del banc i me van dir, estàs boig, no ho facis pas, un banc petit i a més només dedicat a un sector, això no funcionarà. I llavors ens vam anar refredant i llavors va ser quan vam fer una operació amb la Caixa de Barcelona, que no us l'explico perquè és molt anticonstitucional, però bueno, és igual. Però vull dir que amb les ganes de tancar el segle volíem comprar un banc també, que ens haguéssim equivocat, o potser no, vés a saber, no? En canvi sí que formen part d'una companyia aèria. Sí, bueno, el tema de la companyia aèria hi ha una altra cosa que també s'ha de dir. Nosaltres hem tingut, tenim i tindrem sempre un gran sentiment de país. I nosaltres, els Vilars Rurals, és una prova d'aquest sentiment de país. I nosaltres no podíem estar al marge d'una operació que volia trencar d'alguna manera amb el centralisme madrileny. Ibèria ens ha tractat d'una manera vergonyosa tota la vida, i quan va sortir l'operació a través d'Spanair, com que nosaltres també formem part de FEMCAT, vam pensar que nosaltres hi havíem de ser-hi, tot i que nosaltres érem molt petits al costat de les empreses i entitats que s'hi posaven. Però estem molt contents de ser-hi, tenim un lloc en el Consell d'Administració, o sigui que sí, jo diria per això que més que tot el tema d'Spanair és un tema de país. Senyor Bagó, l'expansió del grup CERS sembla que en els pròxims mesos o anys està adreçada a la internacionalització a nivell hoteler. Sembla que el segment dels hotels pensa fer una expansió i també dedicar-se a la gestió hotelera, exactament. Bueno, nosaltres tenim una experiència molt clara que és Brasil. Nosaltres estem enamorats de Brasil. Nosaltres a Brasil hi vam construir un hotel que ens va molt bé. Hem tingut la sort també que el real ha anat pujant de valor i en aquest moment estem en tractes per quedar-nos una petita cadena de 5 hotels a Brasil. Nosaltres volem apostar per Brasil i volem apostar perquè Brasil està avançant molt, per altra part té unes infraestructures molt poc preparades pels dos grans aconteixements que li venen, li ve el Mundial de Futbol i li ve les Olimpiades. Nosaltres tenim molt bons contactes allà, tenim també que de la manera que hem actuat aquests anys que hem sigut, hem merescut un cert respecte i la gent ens valora, o sigui que si això ho ajuntem en què veiem que Espanya està exageradament sobredimensionada amb el nombre d'hotels, que per altra part en algunes zones els preus no justifiquen ni la despesa del dia a dia i que el país va una mica molt afinat amb tot, nosaltres tenim poc interès en créixer. Nosaltres si fem alguna cosa aquí, a Spanair, Vilars Rurals, és perquè creiem en el país, no? Però no perquè creiem que sigui un gran negoci. Tindrem oportunitat de parlar d'aquest vincle amb el país per part del grup